Aconseguir descomptes entre el 9 i el 20% a través de la compra col·lectiva. Això és l'objectiu de l'acord que ha signat la Federació en l'empresa Aliança Global de Compres. Les societats musicals federades poden accedir a descomptes i tarifes especials en 30 categories de despeses, entre elles els segurs o material d'oficina. En AGS ofrecemos ahorros en partidas de gasto, como pueden ser electricidad, folios, viajes, seguros, prevención de riesgos laborales que oscilan entre el 9 y el 20%. Hay que decir que si una sociedad musical gasta anualmente 1.000 euros en electricidad, HSA puede ofrecer intermediaria y a conseguir fins a un 20% de descompte, a la cual cosa la factura pasaría de 1.000 a 800 euros, está el y sí euros. A las sociedades musicales pertenecientes a la Federación de Sociedades Musicales de la Comunidad Valenciana, por pues el simple hecho de estar federadas, la cuota de adhesión es cero. Gràcies al conveni que es renovarà anualment, les societats musicals pel fet de pertanyer a la federació no han de quota d'ingrés. Representants de l'empresa HS estaran presents a l'Assemblea General de la Federació que celebrarà a Viena el 4 i 5 d'octubre per tal d'explicar en detall els descomptes que ofereixen a les societats musicals federades.